Sarà un fantasma i vestit morint de por. I a partir de l'endemà, com que hi havia un que el seu avi era músic, va portar una arqueta i li va dir jo la meva serra que l'estimo tant, en comptes de picar-la amb la mà, la traguem una arqueta de l'ompas i mireu què va passar.